només dir tres cosas. Mire, señora Navarrete, usted ha pedido un compromiso de los grupos políticos que estamos en esta mesa. Yo se lo doy, pero no a cualquier precio. Damos un compromiso, pero un compromiso de que no podemos bajar impuestos a todo el mundo. Los impuestos hay que bajarlos gradualmente. Por esto hemos puesto el tema de la fiscalidad progresiva. Pero el compromiso lo dejamos aquí encima de la mesa, que se lo damos. Dos, senyora Romero, desacreditar entitats supramunicipals que estan governades per companys i companyes vostres, i li dic aquí, quan us heu passat 4 anys durant aquesta legislatura desacreditant el Consell Comarcal del Garraf, em sembla molt fort. Per tant, plantegeu-vos si sortiu, si heu d'anar a governar el Consell Comarcal o no. I 3, dir que els plans d'ocupació a nosaltres ens sembla que s'està contractant a molta gent, doncs és una mica digne dir que gent com Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, que estem al costat del treballador i treballadora, que fem la festa del 1 de maig, que a més acompanyem a la gent a la OTG, a l'INEM i a tot on faci falta, només faltaria que ens digui que és que nosaltres estem en contra de que es contracti molta més gent. Però no acabo aquí, perquè l'obligació dels plans d'ocupació és d'aquests 28 que ha contractat i que se'ls acaba aquest divendres, dia 20, quants en queden a treballar a l'Ajuntament?